Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Ganàpia Informàtica, tutorials en català d'informàtica d'estar per casa. Avui us parlaré d'una màquina virtual. No pretenc fer un curs dels diferents tipus de màquines, les diferències que hi ha, com estan concebudes, sinó parlaré d'un aplicatiu que tenim integrat en el sistema, en aquest sistema operatiu que és Windows 11 i que crec que molta gent no ho sap. Però bé, és una eina que ens pot servir de molt. Per què? Perquè, doncs, per exemple, per provar coses, per provar programes que tenim por que ens malmetin el sistema principal. Per què dic això? Perquè una màquina virtual funciona per sobre, és a dir, aprofita els recursos de la màquina, de l'aparell físic, però actua a sobre del sistema que l'acull, el sistema principal, no el toca, per dir-ho clar. Aleshores, amb aquesta màquina virtual pots, per exemple, instal·lar altres distribucions, com instal·lar la mateixa distribució que fa servir, en aquest cas, per exemple, Windows 11, i aprofitar per provar programes que per poder provar-los i si no ens convenen eliminar-los sense cap problema i sense que això creï un conflicte amb la màquina. I bé, i dit això, doncs començarem. La primera cosa que anem aquí, anem a configuració, anem a sistema i anem aquí a característiques opcionals i a més característiques de Windows. Com podeu veure, sobre una finestra que us diu activa o desactiva les característiques del Windows. I veureu, aquest programa es diu Hyper-V. En el meu cas, jo ja el tinc marcat. Si no el teniu marcat, el marqueu. I aleshores dieu d'acord. I el que farà, doncs, això és activar els fitxers que fan funcionar aquest aplicatiu. Un cop s'acabi, doncs us demanarà de reiniciar l'ordinador, vosaltres seguiu, reinicieu i ja està. Després, l'única cosa que heu de fer aquí és buscar Hyper-V, gestionari Hyper-V. Veieu, aquí és el gestionari i aleshores l'executeu com a administrador i ja tenim el programa que s'està encenent. Es posa en marxa. Té una mica, veieu, aquest és el nostre ordinador físic i la màquina virtual està per sobre. Com veieu, ja tinc diverses distribucions i sistemes operatius diferents. Hi ha alguns que són antics, com Windows XP o inclús Windows 10, que ja no està, i inclús tinc un Mac. Però bé, avui hi ha un Linux, Ubuntu 24. Aleshores hi ha dues maneres per crear aquesta màquina virtual. O bé aquí, que és crear una màquina de manera ràpida, cliquem a sobre i s'obrirà aquesta finestra que ens proposa instal·lar el Windows 10 o 3 versions d'Ubuntu, que és un sistema GNU Linux, o si no el Windows 11, que és el que tenim nosaltres. L'únic que s'apreta aquí i ja t'ho configura, t'ho fa tot. El que passa que a mi m'interessa fer una altra cosa, que és crear una màquina nova. Però abans de crear-la haig de buscar la imatge. I per buscar la imatge, doncs anirem, per exemple, jo aniré a soplos.org. Molt bé, i aquí us presento, és una distribució Linux, és recent, encara està de prova, està en versió beta, però que funciona de meravella, és a dir, per ser una versió de prova ja es pot tranquil·lament es pot instal·lar i nosaltres la provarem aquí en aquesta màquina virtual. Bé, si enteneu el castellà,
doncs veureu que aquí, mira, per començar aquí, doncs està també en francès, en portuguès, en italià i altres idiomes, per si us facilita la vida, sobretot en francès i en italià. Encara no està traduït al català, es farà com a les altres llengües de la península ibèrica, però de moment la cosa està així, no? Aquí t'expliquen les característiques de la distribució. És una distribució que està pensat tant per gent amb experiència com per gent que comença. La persona que l'ha inventat, doncs es diu Sergi Pèric, que és un fotògraf, és un desenvolupador, és enginyer informàtic i un gran comunicador. I el que ha fet ell és pensar a partir de la seva pròpia activitat professional. Vull dir, aleshores està, com diu aquí, que està dissenyat per dissenyadors, també per creadors de contingut, per gent que li agrada jugar. És a dir, que té una gamma molt gran d'utilització en programes que serveixen. I una cosa que també té, una característica que també facilitarà la vida a molta gent, és que es pot fer tot gràficament sense utilitzar la terminal. Aquí hi ha 3 escriptoris diferents: escriptori Tyron XFCE, que és el més lleuger i és el que farem servir. Després aquí tens l'escriptori Tyson Plasma i l'escriptori Boro, que és Gnome. A Linux, a diferència dels sistemes Windows o Mac, hi ha diversos escriptoris diferents, que en comptes de Windows i Mac tenen escriptoris ja únics, no pots canviar d'escriptori. Després aquí també tens aplicacions exclusives que han estat inventats pel propi creador i que estan instal·lades en cada un dels escriptoris, no? Aquí et parla dels requisits. Les bases del sistema. És una distribució basada en Debian Testing. Debian és la mare dels ous, és a dir, és d'aquesta distribució en deriven moltes. La més coneguda, reconeguda i que és gràcies a ella que molta gent coneix el món de Linux és Ubuntu. I aquesta Debian és com una roca, és a dir que si Debian és una roca, Soplos Linux també, perquè està basada completament d'aquesta distribució. Després els requisits. Hi ha un mínim, el processador, la memòria, l'emmagatzematge, ja veieu que és poc, 20 o 30 gigas. Després les gràfiques, les optimitzacions, el programa, inclòs el software que es diuen, després la personalització, que hi ha molts temes i estils que es poden, hi ha alguns preconfigurats, d'altres que tens la llibertat de fer-ho, i també et parla de seguretat i privacitat. Vaja, que és una cosa digna de tenir-la en compte i de provar-la. Sortim d'aquí i aquí la descarregarem. Jo ja l'he descarregada, però veureu que quan pitxeu a sobre us sortirà això, de SourceForge, i aquí doncs espereu que et surti un que diu descarregar. Però vaja, jo ja la tinc, surto d'aquí i apago. D'acord, molt bé, doncs ara anem a buscar la nova màquina. La nova màquina és aquesta. Aquí et surt, ja és en anglès, així que anirem fent. Li direm a la nova màquina, li direm el nom de Soplos Linux. Soplos Linux. Aquí és on es posarà per defecte, és on trobarem la màquina. Jo ho deixo tal qual. Fem proper. Després aquí la generació de la màquina virtual, jo la deixo en generació 2, perquè vaja, ja és el sistema que anem a fer servir, és un sistema modern i que funciona en 64 bits. Fem proper
La memòria jo la deixo tal com està, a 4 gigas, que és de sobres. Se'ns recomana 2 com a mínim i 4 com a màxim perquè funcioni. El meu ordinador té 16 gigas, us ho dic perquè cal tenir en compte la memòria, les característiques de la màquina física per poder adaptar la nostra màquina virtual. És a dir, no agafeu massa memòria si el vostre ordinador no la pot suportar. Després aquí és utilitzar la memòria dinàmica per aquesta màquina virtual. Doncs, escolta, jo no n'estic segur, passo. Apa. La connexió a internet. Jo posaré la per defecte. Després aquí tenim el virtual i et diu on es troba aquest disc virtual. Jo el deixo aquí. D'aquí l'emmagatzematge. Amb 30 gigas en tenim de sobres. Jo, mireu, la deixo 50. Ja veieu que és lleugeríssim. Passem aquí. I aquí ens diu instal·lar més tard o el sistema a partir d'una imatge, no? Què és el que farem? Buscaré la imatge. Imatges de sistemes operatius i aquí tenim Soplos Linux Tiron beta, que és la que, ja veieu, és una versió beta que apenas comença però és molt sòlida i avui fem una prova, és a dir que no correm cap risc. Fem proper i aquí ens ensenya la configuració que hem triat. I ja tenim la nova màquina virtual. Ara el que farem primer és fer unes quantes modificacions a la configuració per estar segur. Per exemple, aquí això és l'internet. A veure, aquí ens diu que no està connectat. Posem la connexió i apliquem. Després aquí, a veure, aquí està bé. Bé, això ja ho corregirem. Aquest el posarem més amunt. Després aquest desconnectem perquè és seguretat i això és pel Windows, que si el deixem connectat no funciona. La memòria és la que hem triat. Processadors, doncs amb 2 ja en tenim prou. Controlador, bueno, això està correcte, això està correcte. Aquest n'és un i aquest doncs el podem treure perquè amb un ja en tenim prou. I diem aplicar. Després el nom que hem triat, la integració, estan totes les que necessitem. Molt bé. Aquí és un figura. Aquí ens demana què hem de fer quan la màquina física s'engega. Si s'engega automàticament o més tard no, jo li dic que no. Ja ho engeguem manualment. I també el mateix quan s'apaga, doncs, que es gravi l'estat de la màquina virtual perquè no es perdi la feina. Li diem aplicar i diem d'acord. I ara creuem els dits, diem connectar i aquí engeguem. I ja tenim aquí. Més tard farem alguna variació, veieu que la pantalla és petita, ara això s'engega i veiem el logo de Soplos Linux. És molt interessant, ja us deixaré a sota perquè pugueu veure la web i hi ha molts fòrums, molta documentació. Això és la benvinguda. Està en anglès, com us he dit, encara està de prova. De moment, aquí, a veure els idiomes, doncs ho podem fer en espanyol, en anglès, en portuguès. A veure què tal surt en francès. Aquí el que vull canviar, abans de fer res, és la resolució de la pantalla. Veieu?
ja tenim tot això. I li demanem d'instal·lar, perquè no està instal·lada. Aleshores ara veieu, l'escriptori és molt maco, n'hi ha molts. Veieu, això és l'instal·lador aquest es diu Calamares, i aquí possiblement és en català. La localització, la meva és París, França. Després, això és el teclat, el meu és francès, i bé, ja us he fet un tutorial sobre els diferents teclats als Països Catalans. A mi em correspon aquest perquè he vist que l'estat francès i ja està bé. Després, aquí, què és el que volem? Aquí ens proposa o bé formatejar el disc i fer una instal·lació per defecte, amb les particions ja per defecte, o si no, fer una instal·lació on som nosaltres els que fem les particions. Jo trio la primera, que és la que em resulta ara més fàcil, i a més la finalitat d'aquest tutorial era per mostrar-vos la màquina virtual. Després, per aspectes més tècnics, ja tindrem ocasió. Aquí ara doncs haig d'entrar el nom. I veieu, aquí ens ensenya la configuració que hem triat, d'acord? Un cop instal·lat, ens demana que reiniciem l'equip. I ja tenim Soplos Linux. Fins i tot, això és la benvinguda. Això són coses que té. Per exemple, té aplicatius molt interessants. Synaptic és el programari per excel·lència de Debian, Debi, també per instal·lar els programes Deb de Debian. Després Gnome, Flatpak. Bé, si coneixeu una mica us podeu passejar això que us deia dels drivers. Vull dir, depèn de quin tipus de gràfica tingueu, doncs us en proposa, vaja, i fins i tot alguns extras per diferents aplicatius com DaVinci Resolve o Blender, que són programes professionals. Aquí també tens altres, com hi ha Intel, hi ha AMD. Després per la Wi-Fi, Intel, Realtek, Broadcom i després d'altres. Veieu que està tot. Això és per el Bluetooth, les impressores, Déu-n'hi-do. Veieu, aquí són per diferents màquines virtuals. Doncs bé, ara surto d'aquí i ara per acabar la presentació doncs canviaré la resolució de la pantalla. Vaig a pantalla i veieu la resolució 1920 per 1080 és la meva, i li dic que apliqui i mantenc la configuració. Surto d'aquí i ja està, ja tenim Soplos Linux instal·lat. Doncs ja veieu. Així, doncs, ara si surto d'aquí, veieu que tenim la màquina virtual i podem fer servir aquesta distribució en ple rendiment. Per apagar, doncs, es fa igual que es fa quan s'apaga. S'apaga, ja està, i després sortim d'aquí i sortim d'aquí. Vaja, és perfecte. Doncs bé, espero que us hagi interessat força.
I ja ens veurem en un proper vídeo. Vinga, adeu!